L'Ajuntament d'Anglès ha tancat els actes del 25 de novembre, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Durant gran part del mes de novembre, el consistori ha estat fent diferents actes de sensibilització per conscienciar contra la violència de gènere. En aquest sentit, s'han fet xerrades, projeccions de pel·lícules i altres propostes que s'han culminat aquest dissabte passat amb la lectura d'un manifest. Des de l'Ajuntament d'Anglès hem programat durant els 15 dies abans diferents activitats. Es va projectar una pel·lícula sobre feminisme en la biblioteca, llavors també s'han fet xerrades sobre violència de gènere a l'Institut d'Anglès per part de la tècnica de joventut. Hem anat provant coses noves. Aquest any hem il·luminat el campanar del poble per deixar constància del nostre rebuig, i avui ara llegirem el manifest abans de la pel·lícula del Carràs, que és un acte en què hi haurà molta gent, i hem pensat que seria un lloc per fer aquesta reivindicació. Aprofitant la projecció de la pel·lícula El Carràs, organitzada per l'entitat Amics de la Biblioteca i que ha comptat amb una alta participació, el consistori ha llegit el manifest institucional contra la violència envers les dones. De totes les formes de violència masclista, les violències sexuals són les més prevalents, les més invisibilitzades i les més naturalitzades. Tot això fa de les violències sexuals un component central del patriarcat. No tenen a veure amb el sexe, sinó amb el poder. El poder de crucificar, d'humiliar, de dominar, de disciplinar, de generar por i de restringir la llibertat de les nenes, les adolescents i les dones. El poder de crear una expectativa social que els homes han de prendre la iniciativa en el sexe i no aturar-se fins rebre una negativa directa. Fins i tot el poder d'ignorar una negativa o de traspassar els límits amb la insistència. L'activitat es va fer aquest dissabte passat a la tarda.